Alejandro Requena, professor i director de l'Autoescola Requena i de l'Autoescola Positiva. Bona tarda, com estàs? Hola, molt bona tarda, molt bé. Bé, sí, m'agrada. Ara estàvem explicant aventuretes nostres, que clar, veient els teus vídeos per Instagram, m'hagués agradat tenir-te de professor a tu. Bueno, ens ho passem bé, ens ho passem bé. Es pot preguntar, encara que siguis profe i director d'una autoescola, si et vas treure el carnet tu de conduir la primera? Clar que es pot preguntar perfectament. La veritat és que sí, em vaig treure tots els carnets a la primera, menys la 1, que és el de 125, que en aquell temps era de 74 centímetres cúbics, i vaig aprovar les maniobres a la segona. Però la resta, la primera. És que el de moto és complicat, eh? Aquelles jo aquí ja no hi he entrat. Aquelles zigazagues que et fan fer, i després l'acceleració. Bé, jo també el vaig suspendre. Jo a la primera també el vaig suspendre. En fi, vaig anar a la segona. Alejandro, estàvem dient a l'inici d'aquest tema que 85.000 alumnes estan en llista d'espera actualment a Catalunya esperant examinar-se pel carnet de conduir. I la pregunta és, en quants mesos es tradueix, més o menys, que han d'esperar cada alumne per poder pujar examen? Això, explicar-ho, de vegades és difícil, però s'ha d'explicar perquè, si no, la gent no ho entén. Els pares, les mares, els propis alumnes no entenen què està passant. Per què han d'esperar tant? Doncs bé, hi ha una espera aproximada des de 3 mesos a 6 mesos, més o menys, per fer un examen. Quin és el problema, veritablement? Que no hi ha examinadors. Per tant, ens veiem obligats a parar els alumnes, a que comencin més tard, o, si suspenen, els fem esperar entre 2 i 3 mesos per tornar a pujar examen. Clar, si suspens la teòrica i ja has d'esperar 2 mesos a tornar a pujar examen, que ja s'ha oblidat tot, eh? Tot s'oblida, es refredes, perds l'atenció de la competició, no? de l'estar cada dia fent-ho, i això, clar, és molt important per l'educació. La pedagogia ens obliga a estar pendents de quan més pràctiques facis seguides, sempre serà molt més fàcil, quan vagis a l'examen, que t'agafi calentet, que t'agafi amb ganes. I quan has d'esperar tant de temps, et refredes i has de jugar molt amb la psicologia de derrota que té l'alumne ara mateix a una autoescola. Però, clar, és que nosaltres mateixos, les autoescoles, estem desesperats. Quan havia passat, per exemple, que per pujar a teòrica jo demano dia i em donen per d'aquí un mes? Hosti. Això és terrible. Hosti, no, clar. Perquè a vosaltres us complica la vida. Vull dir, l'altre dia parlàvem amb un altre professor d'autoescola que ens comentava fins i tot que hi ha autoescoles que han hagut de tancar. Correcte, hi ha moltes... És que això és angoixant, és que no es pot viure. Tenim un sistema d'exàmens que depèn del número d'examinadors. Si no hi ha suficients examinadors, hi ha pocs exàmens. Llavors, el sistema reparteix els exàmens entre les autoescoles i què succeeix? Que es reparteix en funció de la quantitat d'alumnes que tens en espera. Una autoescola petita té poc volum, té poca bossa, llavors té pocs exàmens. Si examinem poc i a sobre amb pocs alumnes, aquesta autoescola s'està ofegant a poc. Hosti, que xungo. Molt. La DGT s'ha compromès a fer exàmens en dissabte per reduir aquesta llista d'espera. I tens fe en aquesta mesura? Bueno, són tapats que es fan, són tapats. Al final, què solucionen momentàniament? Bueno, és que així sembla que es fa alguna cosa. Perquè, veritablement, el problema està en que sí que aporten examinadors i que sí que van venint examinadors, però és que no es queden. Entre els que es jubilen, els que demanen trasllat perquè no volen estar aquí a Barcelona o no volen estar aquí a Catalunya perquè el nivell de vida és molt més alt que, per exemple, a Cadis o a Saragossa o... Ves tu a saber, no? Sí. Llavors, com són oposicions estatals, han de venir de fora i quan venen aquí han de viure de lloguer compartint pisos. A uns lloguers molt alts i llavors no els hi surt a compte. Se'n van d'aquí. Hem de potenciar que l'examinador sigui català, que es quedi, que sigui de Barcelona, que sigui de Girona, que sigui de Tarragona i que sigui de Lleida, perquè no se n'anirà enlloc, es quedarà aquí. I com és que hi ha tan pocs examinadors catalans? Bueno, al final
la gent s'aixeca pel matí, no? Els nens i volen ser astronautes, grangers, volen ser advocats, metges... La gent no s'aixeca dient vull ser examinador. Però, bueno, és una professió molt maca, també. No, totalment, clar, és veritat. No t'aixeques dient vull ser examinador quan ets petit, és normal. Per altra banda, Alejandro, molts mitjans, és que també ens ha sorprès molt una notícia... Avui ens hem embolicat molt, eh? Avui ens han embolicat. Ens han embolicat. Un mal de cap que no t'ho pots ni arribar a imaginar, perquè molts mitjans es fan ressò que a partir d'aquest de 2026 s'endureixen les mesures per renovar el permís de conduir als majors de 65 anys. Però clar, això no és veritat, oi? Perquè nosaltres hem fins i tot trucat a la DGT i hem dit al final poseu els punts sobre les is perquè portem un cacau que ja no sabem si s'endureixen, si no s'endureixen, què està passant? Aleshores, la DGT ens ha dit no, tot continua igual i la pregunta que et fem a tu és doncs què és igual, no? Com funciona actualment la renovació del carnet de conduir? Primer he de dir, si amb el que és de veritat, que és lo legal, ja hi ha un cacau que flipes, perquè, per exemple, amb la famosa balisa UV16, és que encara hi ha gent que no la porta. No saben si la demanen, si no la demanen, si em multaran, si no em multaran, però la llei ja t'està dient que sí, que és obligatòria portar. Llavors, amb això què passa? Bueno, són globus sonda que es llancen, no sabem qui ho fa, o de vegades, potser el mateix Pere Navarro, no? Està a una conferència i diu doncs potser els majors de 65 anys hauríem d'endurir perquè les proves i així adequar perquè la seguretat viària depèn de les condicions físiques i psicològiques del conductor. I algú ho agafa això i diu ui, la DGT endurirà les mesures perquè els majors de 65 anys no portin el carnet. Els homes de més de 65, les dones de 70, que avui en dia estan molt bé, és que ja no és com abans. Un home o una dona de 65 avui en dia està molt bé. El que sí que hem de dir és que les proves mèdiques s'haurien de fer més exhaustives, que fossin més buscant qui està bé i qui no està bé, tant física com psicològicament. Però al final, què és el que passa? El de sempre. A tu et donen el carnet, amb 18 anys, imaginem, d'acord? I fins als 65 ens el renovaran cada 10 anys. Quan arribem a 65, cada 5 anys. I ja està, això de moment no canvia. Doncs avui els titulars ens han fotut un embolic. Clar, ara parlaves d'aquestes proves físiques, tots els que tenim carnet les hem passat, no són proves per ser un pilot d'aviació. I, per exemple, no sé si ara suposo que haurà canviat, estic parlant de fa molts anys, doncs pel poble tothom sabia a quin lloc havien d'anar a passar les proves, en tingués 70, 80, estigués sord com una tàpia, l'Anselmo de Puigdelfí va tenir carnet fins que el vam enterrar, que ella anava a poc i tal, però vull dir, sí que és cert que a vegades aquestes proves són com molt laxes. Bueno, direm que les proves haurien de ser una miqueta més exhaustives i anar a buscar veritablement la comprovació de que les condicions físiques i psicològiques siguin les adequades per portar un cotxe. Jo tinc la sort que el meu pare era profe d'autoescola i és molt sensat. I ell, quan va arribar a una edat en què ja el cotxe veia que no era segur portar-lo, el va deixar. I va dir, ja no cojo más el coche, Alejandro, que jo ja no me veo en condiciones. Però això la gent no ho fa, perquè quan conduïm hi ha un ego que ens diu que podem amb tot. I com li dius a aquesta persona que ja no es podrà moure pel poble, per exemple, si ho ha fet tota la vida? És complicat, això. És complicadíssim. Per exemple, ara les proves que em venen a mi al cap és la de la vista, la de l'oïda, després aquella de si tens força a les mans i després una que sembla que un videojoc en què condueixes una espècie de cotxe amb la mà dreta i una altra espècie de cotxe amb la mà esquerra i no toquis les línies. Que no l'han canviat des dels anys 70. Des dels anys 70, que els nens d'avui en dia, amb l'agilitat que tenen amb les mans amb les videoconsoles, allò ja els hi queda... En fi, quina prova tu, com a professor d'autoescola, afegiries? És a dir, fins i tot podries dir, doncs mira, com, per exemple, ara m'estava pensant amb la moto, no? Tu tens la moto de 125, fas unes proves i després per treure la moto de més cilindrada fas un curs amb l'autoescola al cap de 2 anys, que simplement és veure si tens domini de la moto i si pots portar una més cilindrada. Faries, per exemple, doncs, a part d'unes proves mèdiques, que la gent passés a fer un petit curs per l'autoescola de... Un altre? Bueno, però que no fos examinar-te, sinó algú que sap conduir, que cada dia està amb alumnes i que et digui, home, doncs no, ja tens red flags, no pots conduir. Bueno, no ho sé, de vegades
de vegades la DGT fa coses que estan molt bé. Per exemple, no sé si sabeu que amb el permís de la classe B, a partir dels 3 anys d'antiguitat, pots portar una 125 sense fer cap prova. És una cosa que no passa a la resta d'Europa, només passa aquí a Espanya. Però ara ja s'estan plantejant veritablement de forma molt seriosa perquè s'han donat compte de que molta gent cau amb la moto i no tenen destressa per portar una moto per la ciutat, per vies de circulació ràpida, i llavors han pensat que d'aquí al 2029 s'implanti que per poder portar una 125 es faci un curs d'aprofitament a l'autoescola. Doncs està molt bé. Aquestes coses sí que ens porten a comprovar si estem o no preparats. Amb el del metge, doncs passa exactament igual. Què es pot fer? Bueno, jo no sóc metge, però què es pot fer per comprovar lo físic i lo psicològic? Perquè lo psicològic, aviam diu el metge, tu estàs boig? I jo li diré, no. Tu et drogues? Jo no. Veus? Què va? Aigua i només aigua. I diu, aprovau. Home, a veure, fem proves, no? Fem anàlisis, fem coses encaminades, i això, els experts segur que ho fan molt bé, encaminades a comprovar si veritablement estem preparats tant física com psicològicament. Escolta, mirant el teu Instagram, justament avui hem vist que recordaves una notícia d'una dona sud-coreana, que es va treure el carnet de conduir als 69 anys i després de 960 intents, de veritat. No, home, no. Hi hauria d'haver un límit d'intents? Puguem dir, ja està, si t'has passat els 100 intents potser no és el teu, saps? No. El límite és el cielo, amiga. Per què no ha de tenir l'oportunitat aquesta dona que potser és l'examen el que no fa bé i la resta fa moltes... Ja porta tantes pràctiques que segurament condueix millor que molts que tenen molts anys de carnet. Amb això jo penso que no hi haurà cap problema. Però sí que és veritat que per què posar un límit, no? Aquesta senyora és el seu repte de vida ara mateix. Li han de treure també això? No, està clar. I a més a l'autoescola, mentre vagi fent pràctiques, això també us anirà bé, això està clar. Tens un perfil d'Instagram, ara abans ho deia la Pris, molt xulo, que és Autoescola Positiva, amb més de 160.000 seguidors, on has creat una comunitat d'alumnes que s'estan examinant, amb moments tan divertits com aquest. Susto o muerte Gloria Fernanda. Aquí. ¡Alex! ¡Que se me va el coche! ¡Ay, no! ¡Ay, Dios! ¿Por qué lo tuviste que hacer? ¡No lo sé! ¡Gloria Fernanda! ¡No sé por qué tuve que hacerlo! Ai, Dios, se m'ha ido hasta el cotxe. ¡Ay, senyor! Aquest ets tu, fent un petit ensurt. No sé si l'alumne es deia Gloria Fernanda, però seria una bona prova. O sigui, susto o muerte. I s'hauria d'incloure. I si reacciones bé, pots passar. Mira, hi ha gent que em fa molt de hate amb aquestes coses, però jo et dic una cosa. Va ser un estudiant de psicologia que em va explicar que la seva profe de psicologia a la universitat de sobte els fotia un susto que es cagaven tots les cases cap avall. I per què ho feia això? Perquè deia que activava el teu sistema de supervivència. Ara no em preguntis si és el simpàtic o el parasimpàtic, d'acord? Però t'activa el teu sistema energètic per poder reaccionar i sobreviure a la conducció. L'alumne de vegades està molt capficat amb coses que té davant i no se n'adona de tot el que té al seu voltant. No mira els miralls, no mira al seu costat. Llavors hem d'activar-lo d'alguna manera. Jo faig molts sustos. Mai he tingut cap ensurt. Ho faig quan ho he de fer. Penso que sóc una miqueta professional i sé quan ho he de fer. I la veritat és que em funciona. Activo l'alumne. D'acord? De sobte, el seu organisme el fa suar, el fa estar amb una tensió adequada i el desperta. Obre els ulls el doble del que els tenia. Llavors, per mi, em serveix molt bé per avaluar com està aquest alumne, no? Ja podeu comprovar que les classes amb l'Alejandro no són avorrides. No gens. ¿Quién te hubiera conocido antes, Alejandro? Exacte. Podria ser una cançó, això, eh? ¿Quién te hubiera conocido antes, Alejandro? Moltíssimes gràcies per aquesta estona, Alejandro, i aquestes explicacions. Recordeu, Alejandro Requena, professor i director de l'Autoescola Requena i de l'Autoescola Positiva. Una abraçada, Alejandro, que vagi molt bé. Igualment. Adéu. Moltes gràcies. A tu. Bona tarda. Bona tarda. Adéu.